Altes temperatures, poca pluja i boscos poc gestionats. És la situació que viuen els boscos de la Garrotxa i el que suposa un polvorí de cares a encadenar-se un incendi forestal. Hola, què tal? Benvinguts a les notícies. Prop d'una quinzena d'ADFs estan més que atents aquests dies a l'evolució del temps i dels boscos de la comarca per si de cas han d'actuar en cas d'incendi. Una part d'aquest grup el conformen principalment voluntaris. Veig que els boscos estan patint, que hi ha molt de perill d'incendi i que si podem fer alguna cosa per ajudar a la natura, doncs endavant. Aquesta és la nostra principal notícia del dia, però aquest dilluns ens deixa també altres titulars que repassem tot seguit al sumari. El Centre d'Esplai Sant Vicenç de Besogo va celebrar els 40 anys aquest dissabte amb inflables, tallers i retrobaments de persones que al llarg dels anys han format part de l'entitat. Al vespre, més de 80 persones es van reunir per fer un sopar d'exmonitors. L'avinguda de les Tries tindrà un carril bici. Des del consistori es preveu que les obres comencin a finals d'estiu, es prolonguin durant 2 mesos i mig i pel novembre estiguin finalitzades. Durant les obres no afectarà la circulació de la via, però sí puntualment els aparcaments. Genís Grau finalitza 5è a la Copa del Món de Triatló disputada a Pontevedra aquest diumenge. El castellfollitenc segueix amb la seva gran temporada i només es va quedar a mig minut de tornar a pujar al podi. La situació dels boscos de la comarca preocupa. L'estrès hídric és un fet. Calen pluges per reduir el risc d'incendi que està venent en els darrers dies. Des del SIGMA asseguren que els boscos de la comarca no estan gestionats i els ADF segueixen atents a l'evolució de les successives onades de calor. Hem anat a parlar amb ells perquè ens expliquin concretament quina és la seva funció. Aquest està sent un estiu negre pel que fa als incendis forestals de Catalunya. Les altes temperatures i les diferents onades de calor i la falta de pluja, sobretot al territori, estan provocant focs de grans magnituds. Per sort, a la Garrotxa no s'ha produït cap incendi important, tret d'uns quants petits incendis amb crema de matolls en els darrers dies, en zones properes a Olot, les Preses i Sant Joan les Fonts. Que no hi hagi incendis, però, no vol dir que la Garrotxa no tingui risc i menys en la situació en la que es troben els boscos de la comarca. Estem en una situació bastant crítica. Portem de l'ordre en general a la comarca d'uns 300 litres caiguts, quan haurien de ser més de 500, de mitjana així, a grosso modo, i el paisatge fa patir, els boscos fan patir. Un total de 13 són les persones que conformen el grup d'ADFs a la Garrotxa. Es tracta de voluntaris i no voluntaris que estan pendents del terreny i actuen en cas d'emergència. Nosaltres, majoritàriament, el que fem és tenir els dispositius de guàrdia, sobretot en dies que hi ha el Pla Alfa 2. Sempre estem localitzables, però quan estem activats en Pla Alfa 2 mirem que els dispositius estiguin una mica més sobre el terreny i que puguem reaccionar amb molta més rapidesa. Treballem amb aquest tipus de vehicles lleugers, val? I després tenim cubes de 3.000 litres estirades per tractors que ens donen suport per poder-nos portar aigua. La nostra primera tasca, la més important, és la primera intervenció. Els primers 10 minuts d'un incendi forestal són vitals per saber cap on te pot resoldre's i cap on te pot anar el desenvolupament d'aquest incendi. Per això la feina de les ADFs principalment es desenvolupa amb aquesta primera maniobra d'atac per tal de veure si ho podem parar-lo i quan arribin bombers, entre tots, doncs, poder-lo apagar. L'Eduard és un dels voluntaris ADF. Assegura que en forma part perquè estima el territori i vol contribuir a ajudar la comarca en cas d'emergència. Formo part del voluntariat perquè, a veure, veig que els boscos estan patint, que hi ha molt de perill d'incendi i que si podem fer alguna cosa per ajudar a la natura, doncs endavant. Des del SIGMA asseguren que els boscos de la comarca no estan gestionats. N'hi ha molts de propietat privada que no es cuiden. Alguns alcaldes de la zona també es queixen que les administracions superiors no han fet prou en els darrers mesos per mantenir cuidats els boscos dels seus municipis. Els boscos de la Garrotxa no estan gestionats i el no estar gestionats comporten que hi hagi molta matèria vegetal, viva, morta, nevades, que ens tomben arbres, ventades, grans precipitacions com el Glòria, no? Que encara té la seva empremta dins els boscos, i hi ha això, fusta morta, que davant d'aquest risc d'incendi, tants dies que fa que no plou i tota aquesta acumulació de fusta morta, doncs és un polvorí.
Des del Sigma també han estat delimitant perímetres en franges a alguns nuclis habitats de la comarca per evitar propagacions de foc més grans en cas d'incendi. També potencien aquests dies la conscienciació i la pedagogia, per exemple, a través dels informadors que es troben en zones de gorgs, a més de donar missatges a la població a través de xarxes socials. I és que es produeixi un incendi forestal depèn absolutament de tothom. I no deixem de parlar de sequera i anem cap a la vall del Llémena. Els caçadors de la zona han estat omplint aquests dies les basses que s'han quedat seques perquè els animals del bosc tinguin aigua. Amb l'ajuda d'un pagès de la zona ja s'ha abocat una cisterna de 12.000 litres en una de les basses que hi ha al mig del bosc. S'està secant tot, s'està secant el riu, s'estan secant les fonts i tenim, com ara en aquest punt que estem, doncs que hi ha... Aquí un animal per anar a beure aigua ha de fer quilòmetres, molts quilòmetres de distància per trobar una gota d'aigua. Hi ha un riu, la Riera de Llémena, que ens travessa pràcticament tot el vedat, però també hi ha alguns trams finals que s'està secant. I esclar, hi ha punts com ara el que estem ara, doncs com dic, que l'aigua està molt lluny, molt lluny, molt lluny. I esclar, amb la sequera que portem, està tot sec, les plantes es moren... I hem de fer alguna cosa per ajudar els animals, perquè a veure si els podem ajudar una mica. El vedat de la Societat de Caçadors Vall del Llémena s'estén sobretot pel terme municipal de Sant Aniol de Finestres, tot i que una petita part toca Sant Martí de Llémena. Són unes 10.800 hectàrees de bosc a mitges cingleres, on hi viuen animals com senglars, cabirols, guilles, llebres i ocells diversos, com tòrtores, pit-roig o mallarenques. A mig del bosc s'han creat diverses basses naturals, que és on tota aquesta fauna va a veure-s'hi. Ara, però, la sequera i les elevades temperatures d'aquests dies les han assecades. En comptes d'aigua, hi ha terra encrostonada. És per això que els caçadors de la Vall del Llémena han començat a omplir basses naturals que la sequera ha buidat perquè els animals del bosc tinguin aigua. De moment, la Societat de Caçadors, amb l'ajuda d'un pagès de la zona, ja ha abocat una cisterna de 12.000 litres en una de les basses que hi ha al mig del bosc. Que un caçador ajudi animals, bueno, doncs esclar, hi haurà el que diu que no s'ho creurà, però bueno, nosaltres som els caçadors, som les persones que estimem els animals. I quan en els moments que s'han d'ajudar, doncs també els ajudem. I creiem que aquest és un moment doncs, per ajudar-los. De retruc, mantenir les basses naturals amb aigua també permetrà que els senglars no facin tant de mal als conreus ni s'acostin a les cases per trobar-hi menjar. Busquen aigua i el morro ha de treballar sempre. I, esclar, es van acostant a prop de les cases, de llocs de camps que s'estiguin regant, siguin d'userda, siguin de blat de moro, sigui de lo que sigui, i si no, a prop de les cases a buscar menjar, perquè avui dia, mira, avui mateix m'ha trucat un senyor d'aquí a les carreres que s'estava queixant que la nit, bueno, li espatllaran el filat, la tela, per poder entrar, perquè, o sigui, busquen menjar i aigua. I és clar, que això, si va seguint així, aquests animals... Estan molt apurats, estem molt apurats. I, és clar, rebenten tot. Fan mal els horts, els pagesos, tothom es queixa i és un seguit de coses. Els caçadors confien que omplint les basses naturals permetin, si més no, que els animals del bosc trobin aigua a prop i asseguren que ho faran les vegades que siguin necessàries mentre hi hagi aquesta situació. Els impactes del canvi climàtic tenen abast global i una escala sense precedents. Les ciutats s'enfronten a esdeveniments extrems amb major freqüència i intensitat, com els que estem vivint aquests dies, i els riscos derivats del canvi climàtic sobre els seus entorns urbans seran cada vegada majors. A Olot, per exemple, s'ha pogut veure com aquests dies l'herba de molts espais verds o parcs, com el Parc Nou, s'ha assecat completament. Des del consistori asseguren que ja estan treballant per preparar-se davant d'aquestes situacions i no descarten revisar alguns dels carrers de la ciutat que no estan prou adaptats a aquests canvis extrems. Com ens hem d'adaptar a aquests espais que tampoc pot ser a costa de mesures que energèticament o podríem dir a nivell de recursos, com poden ser els hidràulics, malmetem els pocs recursos que en moments precisament de sequera puguem tenir. És veritat doncs, que en aquest sentit sempre hem estat en un emplaçament privilegiat, tant a la ciutat d'Olot com en molt bona part de la comarca de la Garrotxa. També sabeu que la comarca és molt diferenciada també en funció d'on ens situem geogràficament, però això no ens deixa exempts de que hàgim de preveure i hàgim de mirar què pot passar si aquests episodis s'allarguen, si les precipitacions a la nostra ciutat i a la nostra comarca van a menys,
i per tant com ens preparem per poder afrontar aquests episodis. I per tant no podria ser, per exemple, no, una alternativa de que poguéssim augmentar els recs i regar molt més totes aquestes zones, simplement perquè necessiten molta més aigua, no? Perquè ens podríem trobar, doncs, que l'aigua la necessitem fins i tot per altres elements més prioritaris que no siguin aquests. Com bé sabeu, a la ciutat d'Olot tenim un volum d'arbrat urbà, arbrat viari important, estem parlant aproximadament d'uns 14.000 arbres, però això no vol dir que hi hagi zones de la ciutat que, perquè urbanísticament es van desenvolupar en un altre moment, per exemple, on no hi havia aquesta tendència, no hi havia aquesta prioritat de posar carrers arbrats, per exemple, doncs ara no siguin susceptibles de ser revisats, o emplaçaments o parcs que a vegades s'havien fet amb una superfície verda però sense una cobertura arbrada, no? Una cobertura vegetal, no vol dir que ara no hagin de ser revisats i per tant també actualitzats amb aquestes necessitats i amb els beneficis que sabem que ens comporten a tots el fet de tenir més carrers arbrats, més zones de la ciutat que siguin zones verdes, que hi hagi aquestes cobertures vegetals, perquè són termorreguladores i ens ajuden a que les temperatures no pugin el mateix que en altres emplaçaments on hi hagués l'absència d'aquest arbrat o d'aquesta vegetació. I, per tant, evidentment, això ho hem de revisar. Com bé sabeu, la situació d'emergència climàtica el que ens apunta és que no estem a temps ja a revertir el que ens estem trobant ara i, per tant, sí que hem de treballar perquè aquesta situació no empitjori, però també hem de treballar perquè aquest nou context que ens ha aparegut i que tot apunta que és el que se'ns quedarà, el puguem afrontar de millor manera i amb millors garanties. El Centre d'Esplai Sant Vicenç de Besalú ha celebrat els seus 40 anys d'història aquest dissabte a la plaça del Prat de Sant Pere, amb activitats de tot tipus. A la festa s'hi van trobar inflables i diversos tallers preparats pels mateixos monitors de l'esplai. Aquest dissabte, entre les 10 del matí i la 1 del migdia, s'ha celebrat al Prat de Sant Pere de Besalú la llarga trajectòria del Centre d'Esplai Sant Vicenç de Besalú. Enguany fa 40 anys de l'inici de l'entitat, nascuda el 1982 gràcies a mossèn Eudald, que va motivar un grup de joves del poble. Al llarg de la seva història, l'esplai ha dut a terme activitats educatives, tallers, cançons o manualitats, on la base de cada projecte ha estat l'educació, sobretot en els valors. Portem 30 anys de colònies a la Casa dels Arts de Santa Pau, organitzant colònies, és a dir, fèiem casal el mes de juliol i el mes d'agost ens n'anàvem a la Casa dels Arts de colònies. Aquest any no hi podem anar, la pandèmia ens ho ha tallat tot una miqueta, com moltes activitats, però intentarem més endavant, l'any que ve, poder-hi anar. A la festa s'hi van trobar inflables i diversos tallers preparats pels mateixos monitors del Centre de l'Esplai i ja al vespre més de 80 persones s'han reunit per fer un sopar d'exmonitors. El Centre d'Esplai Sant Vicenç de Besalú s'ha sostingut durant 40 anys gràcies al voluntariat dels monitors. Els monitors hem fet esplai durant tots aquests anys i no hi ha hagut remuneració econòmica, si no, no haguéssim pogut sostenir-se. Nosaltres ens hem sostingut gràcies a les inscripcions dels pares per pagar les diferents despeses dels pares, alguna subvenció de joventut i poca cosa més. De l'Ajuntament ens ha col·laborat en deixar-nos el material públic, però fa més de 15 anys que no rebem cap aportació econòmica per part de l'Ajuntament. L'Avinguda de les Tries tindrà un carril bici on ara té el zebrat. Des del consistori es preveu que les obres comencin a finals d'estiu, es prolonguin durant 2 mesos i mig i pel novembre estiguin finalitzades. Durant les obres no s'afectarà la circulació de la via, però sí puntualment els aparcaments. Al gener d'aquest any es varen aprovar els bicicarrils de l'Avinguda de Girona i les Tries. Aquest segon serà molt aviat una realitat i es preveu que l'actuació comenci aquest mes d'agost. Des de la rotonda al final del carrer de Girona fins a l'altra rotonda de les Tries sortint d'Olot és on es construirà aquest primer carril bici. El consistori assegura que les obres no afectaran a la circulació de la via en cap moment, tot i que sí puntualment a les places d'aparcament. Actualment tenim un carril de circulació, un carril zebrat que no es fa servir per circular, i un altre carril de circulació i vigilant la línia d'aparcaments. Es mantindrien, evidentment, els dos carrils de circulació, la franja zebrada del centre desapareixeria i d'aquesta manera es podrien conservar els aparcaments i incorporar un carril bici amb els tamanys homologats per la Unió Europea i, per tant, un bicicarril amb tots els adjunts. Està previst que les obres durin 2 mesos i mig i l'administració aproxima que la seva finalització s'efectuï al novembre.
I ara fem una pausa per la publicitat. A la tornada anirem fins a les pistes d'atletisme d'Olot, on aquest cap de setmana es va posar punt i final el campus Nano Oliveres, que organitza el triatleta olotica d'estiu. Aquest any hi han participat més d'una seixantena d'infants i joves. I a la contraportada anirem fins a les Planes, al Planestiueja't, on aquest dissabte cançons tan populars com Mamma Mia o Dancing Queen van omplir la parada del Jonquer. De seguida les escoltem. Fins ara. L'atleta olotina Laura Hernández va debutar aquest diumenge a un Mundial Absolut a l'aire lliure. Ho va fer al relleu 4x400. El combinat espanyol va córrer la segona sèrie de semifinals, en la que van fer un crono de 3 minuts, 32 segons i 87 centèsimes, que no va ser suficient per la final. L'olotina i el seu equip van finalitzar 13es del món. Ara la següent cita serà l'europeu, que es disputarà a Múnich del 15 al 21 d'agost. I en triatló, aquest cap de setmana també hem estat pendents de la tornada a la competició de Genís Grau, després del gran mes de juny que va completar. Doncs bé, el triatleta castellfollitenc va disputar la Copa del Món de Pontevedra, en la que va finalitzar en una fantàstica cinquena posició. La prova se la va endur el jove triatleta espanyol Sergio Baxter, per davant d'Antonio Serrat i del suís Max Studer. Genís Grau es va quedar a una mica més de mig minut de fer un nou podi a una Copa del Món, refermant el gran estat en forma en el qual es troba. I seguim parlant de triatló. Més d'una seixantena d'infants i joves han participat aquests dies al campus Nano Oliveres, que organitza el triatleta olotic cada estiu. Enguany s'arribava a la setena edició i s'ha fet rècord de participació. 5 dies d'esport sense parar, combinant les 3 disciplines d'aquesta modalitat: natació, atletisme i ciclisme. El campus Nano Oliveres tanca una setena edició històrica amb rècord de participants. Més d'una seixantena han estat els infants i joves d'entre 8 i 18 anys que durant 5 dies han dut a terme aquest campus de tecnificació que organitza el triatlet olotí. Crec que aquest any ha sigut el millor, la infraestructura que hem muntat, els nens, ha sigut 5 dies genials. Ens ho hem passat molt bé tant els monitors com els triatletes. Participants de casa nostra, però també de tota mena d'indrets del món, fins i tot de Mèxic. L'Eugènia ha vingut de Barcelona i la Palma de les Illes Balears. Jo sí, el meu primer any. El meu va ser el segon, l'any passat. Va bé. Molt bé, molt cansat, però m'ho he passat molt bé. Hem entrenat molt i m'ho he passat molt bé, jo també. Hem estat fent natació a la piscina i també hem fet bici per aquí, per les carreteres d'Olot, i hem fet atletisme en aquesta pista també. Aquest diumenge va tenir lloc a les pistes d'atletisme d'Olot l'activitat de Cloenda, un duatló per equips per posar punt i final a una setmana intensa de triatló i de millora per a molts joves esportistes que viuen i estimen aquesta modalitat esportiva tan o pràcticament igual que Nano Oliveres. I avui acabem anant cap a les Planes d'Hostoles, on aquest dissabte semblava ben bé que el quartet suec ABBA havia tornat als escenaris. La proposta del Planestiuejat portava cançons com Mamma Mia o Dancing Queen de la mà del grup barceloní ABBA The New Experience. Aquest era l'ambient que es vivia dissabte al vespre a les Planes d'Hostoles, com si el quartet suec hagués tornat a pujar als escenaris. Les cançons més icòniques d'ABBA, com Mamma Mia, Chiquitita o Waterloo, van tornar a ressonar a la parada del Jonquer, en el concert de la formació ABBA The New Experience, el grup tribut al famós grup suec. El grup ABBA The New Experience ja tenia intenció de portar un grup de versions ja feia molt de temps. S'hi van posar bé i vam dir, va, endavant, ho fem a més de manera gratuïta, i per tant això ha sigut ja el rebombori, perquè ells estan girant molt per sales, per teatres, i estan omplint. És un dels millors grups de versions d'ABBA del moment, i això ens ho ha demostrat precisament avui amb aquesta quantitat de gent que els ha vingut a veure des de molt lluny, des de Lleida, des de Barcelona, inclús alguns des de Tarragona, Girona, Osona, vaja, i de les Planes i de Rodalies, en província de Girona. Molt bé, estem molt contents i encantats de tenir aquest grup de versions. Un concert.
concert del tot intergeneracional i amb tota la qualitat, l'elegància i la màgia amb la qual el grup suec va conquerir les llistes d'èxit a partir de la seva victòria en el Festival d'Eurovisió de l'any 1974, i és que les seves cançons són presents en la memòria col·lectiva de les diferents generacions, marcant la banda sonora de la vida de molts de nosaltres, i que avui en dia continuen vigents gràcies a diferents espectacles com els musicals, els recopilatoris publicats i els homenatges. ABBA The New Experience és un grup format a Barcelona l'any 2015 que aconsegueix en cadascuna de les seves actuacions un èxit espectacular. I ara el temps. Temps encara calorós, però mica en mica anirà punxant al llarg de les properes hores i dies. Un estiu normalitzat en temperatura i tot plegat amb pocs núvols i poques possibilitats de pluja. Algun ruixat sí de cas a l'Alta Garrotxa, tot i que molt local encara. Tot seguit a l'Espai del Temps, en Lluís Mi Pérez els donarà més detalls. Abans, però, repassem breument alguns dels titulars d'avui. La situació dels boscos a la comarca preocupa. L'estrès hídric és un fet, calen pluges per reduir risc d'incendi que ja està havent els darrers dies i des del SIGMA asseguren que els boscos de la comarca no estan gestionats. Els ADF de la Garrotxa segueixen amatents a l'evolució de les successives onades de calor. El centre d'esplai Sant Vicenç de Besalú va celebrar els 40 anys aquest dissabte amb inflables, tallers i retrobaments de persones que al llarg dels anys han format part de l'entitat. Al vespre, més de 80 persones es van reunir per fer un sopar d'exmonitors. L'avinguda de les Tries tindrà un carril bici. Des del consistori es preveu que les obres comencin a finals d'estiu, es prolonguin durant 2 mesos i mig i pel novembre estiguin finalitzades. Durant les obres no afectarà la circulació de la via, però sí puntualment els aparcaments. Genís Grau finalitza 5è a la Copa del Món de Triatló disputada a Pontevedra aquest diumenge. El castellfollitenc segueix amb la seva gran temporada i només es va quedar a mig minut de tornar a pujar al podi. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest migdia. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, recuperar totes les notícies a OTV a la carta i l'última hora a través de les nostres xarxes socials. Nosaltres ho deixem aquí, tornem a les 8. Que vagi bé, bona tarda. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dilluns. Un cap de setmana que ha estat de molta calor. A la nostra comarca hem tornat a fregar els 40 graus de màxima a la Vall de Mieres, per exemple. I sí que divendres a la tarda teníem unes bones tamborinades a l'Alta Garrotxa. Igualment, el temps ha estat en general tranquil, com per exemple copsava amb el seu Badosa des de la Vall de Bianya. Temps de tranquil·litat enmig d'aquests camps de girassols i també de blat de moro. Aquesta tarda, alguns nuvolots també creixeran a l'Alta Garrotxa i fins i tot arribaran a deixar algun ruixat. Molt poca cosa, a la capçalera del Borrú, també de la Riera de Beget, algun ruixat molt poc destacable que, de fet, no s'hi atansarà a la resta de la comarca i tornarà a fer calor, de fet, aquesta tarda voltant els 35 o 36 graus de màxima a la Vall del Fluvià. El dimarts tampoc esperem grans canvis de situació, perquè tindrem alguns núvols que, sobretot durant la tarda, seran una mica més freqüents, i especialment on tenim més muntanyes de la comarca, però de pluges n'esperem ben poques. Algun ruixat, novament, cap a la capçalera de la Vall de Bianya o cap a l'Alta Garrotxa, però molt poca cosa. I demà el que sí que sentirem és menys calor. Baixa la temperatura, per bé que encara l'ambient serà d'estiu. Per exemple, tindrem 32 graus de màxima a Olot, ja al voltant dels 33 a Besalú, 31 graus a les Planes d'Hostoles o Santa Pau, i al matí que despertarà agradable, amb 17 graus, per exemple, a Olot, també a la Vall de Bianya o a Sant Joan les Fonts. A la resta de la demarcació, el dimarts serà també tranquil, no esperem que hi hagi tempestes, si de cas alguns núvols més gruixuts a l'Alt Pirineu i també a la costa Brava Sud,
i a tot arreu un apaivagament d'aquesta calor. I aquesta temperatura seguirà baixant en vista a dimecres i dijous, per tant, continua aquesta línia de normalització de la temperatura. Això vol dir que tornarà a fer calor aquesta setmana, però ja no serà tan extrema com les últimes 3 setmanes ben bé. I a més, amb l'aparició de ruixats que tindrem tant la tarda de dimecres com també, sobretot, la de dijous, amb algunes tempestes que refrescaran i regaran gran part del territori garrotxí. I un temps que ha estat també tranquil, assolellat i amb molta sequera, la que tenim al Pirineu, imatge d'Antoni Lora, els boscos que van deixant anar aquestes fulles per aquest estrès degut a la sequera acumulada. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem